Bé, i anem ja a la recta final del concert. Però abans de sentir el cor la Lina Agustina i els alumnes de l'escola, ens queda fer una altra cosa. Una cosa molt important. I per això, perquè és molt important, demano una altra vegada la presència a l'escenari del president de la societat. Bé, quan em vam dir que havia de preparar el que us vaig explicar tot seguit, em vaig començar a plantejar quines eren les paraules per a presentar-vos la persona de la que us he de parlar. I la veritat és que se'm va fer molt difícil. Com dir d'algú que ha esdevingut la sal quan el plat estava soso, el sucre quan estava amarg, l'esperança en el desànim, el pont quan no hi havia cor. Com dir d'algú que les seues aportacions a la Lina han estat la seva honestedat, el seu esforç, el seu compromís, la seva generositat i la seva excel·lència. Com dir d'algú que ha renunciat al seu protagonisme a favor del protagonisme de la societat. I com no sabia com dir-ho, us diré només que és un home, que ha estat fill, pare, espòs i net d'un home al que se li va fer un reconeixement fa 46 anys per la seva tasca a la Lira, atorgant-li la medalla, la Lira d'Or de l'entitat. Avui, 46 anys després, i en este marc que ens aixopluga, tinc l'honor de dir-vos que anem a fer el mateix amb aquest home del que us he parlat. No sense abans donar-li les gràcies i el més profund reconeixement de part de tota la societat a Dolors, la seva esposa, per haver-lo acompanyat en este viatge i haver-li fet més fàcil. I sense més, perquè no cal. Tot seguit, el president de la societat, Javier Escribuela, li farà entrega de la medalla, la Lira d'Or de la entitat, en reconeixement per la seva tasca, com el seu iaio, el director de la banda de música, la Lira Agustina, el senyor Octavi. Sabia que hi havia molt de protocol i molt llarg, però no sabia este afegidor. Tot el que s'ha dit és cert a mitges. Ho he fet perquè realment m'ha agradat i ho he estimat. No he sigut res pesat. Potser els que m'han acompanyat, potser un petit més que jo, he sigut molt feliç. Molt feliç de fer allò que realment m'ha agradat i veure que poquet a poquet tot allò que t'agradava cada vegada fructificarà més i anava tot millor. És un honor compartir aquesta història d'aquests 100 anys en tots els que m'han precedit i en tots els que ara estan i els que vindran. Gràcies als músics, gràcies a la junta, gràcies a la gent.